Jo destacaria Sentinels, el guanyador del Premi Joaquim Ruyra d'aquest any, d'en Joan Antoni Martín Pinyol, precisament per això que parlàvem, perquè parla amb un llenguatge molt directe als joves, és absolutament trepidant, no pots parar de llegir, i passa tot aquí a Catalunya, llegiu-lo, ja veureu. Sentinels, absolutament. Després, amb la Mònica Usart, el llibre que hem fet de Només seran quatre gotes, per tothom que la segueixi a tots els llocs on ella col·labora, tothom que estigui interessat en el temps, tothom que vulgui entendre coses que mai sabem de per què plou, perquè hi ha un tifó, perquè... Fantàstica. El Pensa, Pensa del Francesc Corteu, per pensar a poc i perquè els joves perdin la por a la filosofia. Cartes d'amor d'adolescents.cat, no puc deixar de destacar-lo, i tots els llibres que hem fet amb adolescents.cat, i després aquestes lletres del Lluís Gavaldà, que el Lluís, després de que Bob Dylan guanyés el Nobel, va dir, home, jo no vull ser menys, anem a fer les meves lletres tots aquests anys, no?, per tots els seguidors dels Pets, doncs totes les lletres, o algunes de les lletres més importants que el Gavaldà ha escrit en les darreres, no sé si són tres dècades, explicades, és a dir, com ho anava escrivint, com ho feia.